Les fotografies mencionades finalistes de segle mitjà han estat l'Illa del Tresor, de Clara Casteller i Musiol, de Guarda. Passa a Mari C, de Telma Vicente i Mari, de Quart B. Reflex, de Sara Escofet i Aragó, de Tercer B. A les altures, de Marc Llibert i Martínez, de Quart B. Camila Fusta, de Fina Cortadelles i Pedrera, de Quarta. Recollint el gra, de Bernat Condrada i Martínez, de Tercer B. I l'Ombra de la Mantis, de Didier Blanco i López, de Tercer A. Sigla superior. S'han presentat 24 concursants amb 68 fotografies. Ha obtingut primer premi Mil Línies Paral·leles, d'Oriol Hausmann i Bertran, de Sisè B. El segon premi ha estat per la fotografia Bellesa Caiguda, de Bernat Casteller i Musiol, de Sisè B. I el tercer premi per la fotografia El Born en Contrallum, de Berta Gallardo i Martínez. Les finalistes de segle superior, la Cistella Vella, d'Alba Rovira i Musa, cinquè B. El Fons de Núria, de Clara Jiménez de Sensi, de cinquè A. Maria de Cipatera, de Dona Fernández i Grego, sisè B. Un Reis de Sol, de Elena Martínez i Sierra, de sisè B. Del Parc del Bon Miró, de sisè B. La Lupa Màxica, de Dimasés del Río, sisè A. I Contes de Vida, de Bernat Casteller i Musiol, sisè B. Molt bé, ja hi ha una cosa. En el sisè Turó Parc Fotogràfic, només han participat els alumnes de sisè nivell. Aquesta activitat de fotografia forma part del projecte interdisciplinari de sisè i ha consistit a realitzar fotografies sobre geometria i natura. Aquest any, els nens i nenes han creat un tríptic al que han incorporat les fotografies i han escrit els comentaris en anglès. S'han esforçat i han treballat amb molta creativitat. Els grups finalistes han estat Max Mira, Georgina Mills, Marc Dalmau i Jacobo Sala, de Sisè B. Albert Corrola, Gabriel Gómez, Lídia Muntades i Nora Pasqual, de Sisè A. Núria Mallal, Blanca Marín, Maria Blanes i Jordi Piera, de Sisè A. Maria Salazar, Jordi Molever, Joana Fernández i Marc Romero.